Ha arribat el moment d'inventar amb Electrolab. Estàs preparat? Aprendre a programar és molt senzill gràcies a la plataforma HelloBlocks. Així que som-hi! El primer pas és tenir a mà el maletí. Obre'l i verifica que els interruptors que serveixen per activar els diferents components es troben a la posició d'apagada off. Aquest pas és de vital importància, ja que alguns dels components no es poden utilitzar de manera simultània. El pas següent és tenir una idea. Què vols inventar? Un instrument musical? Un dispositiu estrambòtic de llum i colors? O potser simplement necessites automatitzar el reg de les teves plantes? Amb Electrolab és possible. La teva imaginació és l'únic límit. A continuació, identifica quins components et fan falta i, per descomptat, no t'oblidis d'activar-los lliscant l'interruptor a la posició on. En el nostre cas, farem per parpellejar el LED vermell connectat al pin digital D9. Trobaràs aquesta informació en el text inscrit a la placa. Aquest serà el nostre primer invent, o, com diuen els programadors, el nostre Hello World. És el moment de programar. Amb HelloBlocks només cal que tinguis el navegador Google Chrome o Microsoft Edge i accedeixis a hello-blocks.com. Utilitza la programació per blocs per crear el codi del teu projecte. Arrossega blocs a la pantalla principal i assigna el número de PIN corresponent, en aquest cas el D9. Ja falta poc! Amb el teu circuit llest i el codi programat, ara només ens falta pujar-lo al maletí. Connecta el cable USB disponible al kit d'inici i no t'oblidis d'activar el maletí utilitzant l'interruptor d'encesa. HelloBlocks detectarà si el dispositiu està operatiu i disponible per ser programat. La plataforma és compatible amb diferents sistemes operatius, però és necessari instal·lar els drivers si és el primer cop que connectes el maletí al teu ordinador en el cas de Windows, macOS i Linux. Ja està tot a punt! L'últim pas és connectar-nos al maletí i utilitzar el botó de pujar el codi. Espera uns segons i voilà! El teu invent ja hauria de funcionar! Si vols saber més coses sobre aquesta apassionant eina de programació, no et perdis el nostre vídeo Benvingut a HelloBlocks!